Bueno, bona tarda, gràcies per venir a la roda de premsa. Disculpeu pel, pel endarreriment. Avui és el Dia Internacional contra l'Homofòbia i aquest és un tema que, com saben, ens preocupa i ens ocupa al Parlament. Ara mateix s'està produint un acte al Parlament a les 5 de la tarda, que hi aniran dues de les nostres diputades, la Sònia Sierra i l'Elisabet València. I també ens agradaria recordar que nosaltres hem presentat al Parlament una APR, una proposició de resolució, per demanar el desplegament de la llei contra l'homofòbia, es va aprovar una llei la passada legislatura, com vostès recordaran, però el que s'evidencia i el que estan denunciant també les, les entitats d'aquest col·lectiu és que encara no s'ha desplegat, encara no s'ha desenvolupat. I per tant, nosaltres hem presentat una proposta perquè això, evidentment, comenci a tenir cos i es porti a terme. A més a més, també cal recordar que la nostra primera moció, el, moció al Parlament d'aquesta legislatura va ser una moció contra l'assetjament escolar per motius, a més a més, d'orientació eh, sexual. Eh, ens preocupa molt eh, aquest tema, sobretot dels relacionats amb l'àmbit educatiu. Per això també volem eh, anunciar que hem presentat al Parlament una proposició de llei contra el maltractament de nens i nenes eh, a l'àmbit educatiu ens preocupa sobretot la prevenció i el tractament precoç d'aquestes situacions i que serveix tant per abusos eh, de caire sexual com per discriminació per motius d'orientació sexual, etc. Hem presentat aquesta proposició de llei i, a més a més, també m'agradaria recordar que la moció que es debatrà d'aquest Parlament, d'aquest ple del Parlament d'aquesta setmana, per part de Ciutadans, és una moció precisament també orientada a la protecció d'infants i adolescents. És un tema que preocupa la societat catalana, que preocupa molts pares i mares en aquest moment i, per tant, nosaltres estem donant respostes des del Parlament de Catalunya i des d'una perspectiva integral des de eh, diferents opcions eh, legislatives i propostes del Parlament. Aquest és el primer dels temes que els volia parlar, del Dia Internacional de l'Homofòbia, contra l'homofòbia, i el segon dels temes és la visita d'Otegui, que es produirà demà al Parlament. Nosaltres, evidentment, no estem d'acord en que una persona que ha estat condemnada no només per segrest, sinó també per integració en banda armada, i una persona que mai ha condemnat els assassinats d'ETA de, de pugui ser rebut al Parlament com si fos un polític normal. I, per tant, hem presentat un escrit a la mesa del Parlament per demanar que això no es produeixi perquè considerem que és un insult a les víctimes i és un insult també a la democràcia que una persona, insisteixo, que ha estat condemnada per segrest, per integració d en banda armada, que mai ha condemnat els assassinats que, que ha fet l'ETA, també a Catalunya, que cal recordar que ETA va matar també a Catalunya, hipercor, a Vic, etc., pugui venir i pugui ser rebut com si fos, insisteix, un, un polític normal d'una formació política normal. A més a més, estem convençuts que molts, molts dels votants de partits que demà es reuniran amb el, amb el senyor Otegi, com pot ser Convergència, com pot ser Esquerra Republicana o Podem, no estan d'acord en que el Parlament de Catalunya doni aquest eh, recolzament al senyor Otegi. Nosaltres hem presentat un escrit i, a més a més, evidentment, seguirem manifestant que el Parlament ha de ser de tots i que hi ha coses que en democràcia s'han de respectar. S'han de respectar doncs, els drets i la memòria de les víctimes, i no només de les víctimes, sinó de tota la societat catalana i espanyola que durant molts anys va estar atemorida per eh, l'activitat d'aquesta banda terrorista que es va dieta. Per tant, nosaltres hem presentat aquestes iniciatives, com dic, i, i seguirem manifestant el nostre rebuig perquè el senyor Tegui pugui ser rebut per la presidenta ni més ni menys del Parlament. Això demostra una altra vegada que la presidenta Forcadell, la presidenta del Parlament, no s'està comportant com la presidenta de tots, com la presidenta de tots els grups parlamentaris, perquè evidentment aquest comportament no és un reflexe de la majoria de la societat catalana. Això ho hem, de, ho hem, deixat clar i aquests, aquestes són les dues qüestions que els hi volia comentar. Però si necessiten un tall en castellà o que respongui a alguna de les preguntes, no tindré cap problema. Jo volia saber si es reuniran amb l'Associació de Víctimes del Contra el Terrorisme que ha organitzat o ha explicat aquest matí a Xavi García Albiol. Nosaltres estem en contactes en contacte amb les associacions de les víctimes i, i per tant, o, és, òbviament, estem molt obertes a poder reunir-nos amb elles sempre que elles ho vulguin i quan vulguin i de la manera que elles ho considerin oportuno. Se'ls ha, se han adreçat al Partit Popular o o tenen constància d'aquesta reunió perquè l'ha anunciat el senyor Albiol aquest matí i donava per fet, diguem, obria diguem, aquesta reunió a altres grups em volia saber si hi ha hagut algun contacte en aquest sentit perquè, hi, perquè hi vagin o no. Nosaltres el, els contactes que hem tingut és directament amb les associacions de les víctimes. O sigui, no ha estat un contacte amb el Partit Popular, que no, que no tinc cap problema, sinó que com a grup parlamentari, a més a més líders de l'oposició, davant aquesta situació, quan avui ja s'ha confirmat que sí que vindria Otec, i que sí que la senyora Forcadell li, li volia rebre, doncs ens vam adreçar a les associacions de les, de les víctimes. Per tant, no crec que sigui un tema de, de partits polítics, sinó de, de diferència amb les, les associacions que representen a totes les víctimes de la banda terrorista ETA. Sí, és... no, Aleshores, demà sí. anireu a aquesta reunió o no? Sí, nosaltres, insisteixo, estem parlant amb les associacions de les víctimes, si ens diuen que demà volen tenir una reunió amb els grups parlamentaris i estan d'acord, evidentment que hi anirem. Però que no és un tema que de qui ho hagi organitzat, sinó que nosaltres ens hem adreçat directament a, a les associacions de les víctimes. Si volen fer una reunió demà, cap problema. Si volen fer una altra cosa, nosaltres estem a la disposició, òbviament, de donar veu, donar recolzament i donar el lloc que mereixen les associacions de, de víctimes de, del terrorisme qualsevol cas els sembla oportú que justament el dia que ve o tegui hi hagi aquesta reunió aquí amb les associacions de víctimes del terrorisme? El que no ens sembla oportú és que vingui el senyor Tegui i el rebi la senyora Forcadell. Així, això sí que és, no té disposició que no és oportú. Després, nosaltres ens hem adreçat a les associacions i el que, el que els hi hem manifestat és que estem a la seva disposició per fer el que, el que ells considerin oportú. Si ells volen tenir una reunió demà, perfecte. Si la volen tenir un altre dia, cap problema. Nosaltres no insistirem en que sigui en una data o en un moment determinat. Ho, de, ho deixem al seu criteri també perquè entenem la situació. El que jo crec que és més important és que nosaltres quedi clar que donem recolzament a les associacions de víctimes del terrorisme sempre, però sobretot en un moment, jo crec, d'humiliació, com poden sentir algunes persones i algunes associacions que demà es produirà amb, aquest, amb aquest, bueno, aquesta situació que la senyora Forcadell vulgui rebre, rebre el senyor Otegi com si fos qualsevol altre secretari general de qualsevol altre partit. Ah, a, a, entenent a, a aquest aclariment que acaba de fer vostè, i, i també sense ànim de ser molt pesada, eh? però el que voldrien jo crec saber els companys és si vostès aniran a les 12, 12.30, al despatx on sigui, amb el senyor Albiol per rebre les víctimes, si les víctimes els, els expressen, que evidentment tenen els va bé que que participin també d'aquesta reunió, perquè en el fons el que està fent el PP és forçar una fotografia. Jo el que està fent el, els senyors del Partit Popular no ho sé, ni he parlat amb el senyor Albiol ni res, per tant jo crec que és millor que li preguntin amb ells. Jo el que dic és que nosaltres entenem que aquesta situació de que el senyor Tegui vingui i sigui rebut com si fos eh, un polític més, això fa mal a, a les associacions de víctimes del terrorisme, ens hem adreçat amb ells i els hi hem dit que estem disposats a reunir-nos amb ells quan vulguin com vulguin i com ho considerin oportú. No vull que això es pugui patrimonialitzar per cap partit, ni vull que s'interpreti com cap tipus de patrimonialització de cap partit. Per tant, nosaltres estem a la disposició de les associacions de, les... de víctimes del terrorisme. Si volen fer una reunió demà, hi anirem, òbviament, però seran ells qui ens diguin si volen que nosaltres podem participar o si consideren que és millor fer-la en un altre dia. Nosaltres estem a la seva disposició per donar-los recolzament, com sempre hem fet, però especialment òbviament, després de conèixer aquesta situació lamentable que es produirà demà al Parlament. I, i és que no he parlat amb els senyors del PP, no, no, no tinc coneixement de qui ha començat. És que jo crec que no és l'important. L'important és que es vegi que tenim un suport cap a les associacions de víctimes del terrorisme. Res més? Sí, pel que fa al ple uh, de demà, volia saber el posicionament de Ciutadans respecte a les dues lleis d'educació que es debatran, tant la de tancament de centres de Catalunya que es pot com la de la ILP eh, promoguda, si no tinc mal entès, per el sindicat USTEC, eh, i també la llei del pla estadístic, més dels pressupostos del Parlament respecte a les de l'àmbit educatiu, nosaltres ho hem, dit, ho hem dit moltes vegades. Nosaltres apostem per fer un pacte nacional de, per l'educació, on puguem debatre seriosament i en tranquil·litat quin és el nostre model de futur d'educació, per Catalunya, per al conjunt d'Espanya. Perquè la realitat és que tenim un problema de baixa qualitat educativa, de diferències i desigualtats socials que el sistema públic no pot garantir que es puguin re reduir, al llarg de l'educació. Tenim un problema, a més a més, de retallades importants. I, per tant, nosaltres el que, el que apostem és que totes les solucions que podem prendre eh, dintre d'aquest sistema educatiu es pugui fer amb un debat serè del Pacte Nacional per a l'Educació. Per tant, eh, hi ha models com el que proposa, el, per, per exemple, el sindicat, que evidentment no respon a un, a un criteri, a un model que sigui el nostre. És, és a dir, nosaltres apostem per l'escola pública, apostem per l'escola pública de qualitat, però apostem també per un sistema que sigui moderat i realista. I em sembla que hi ha moltes divergències entre la proposta i el nostre criteri. Per tant, no podrem donar recolzament en aquesta proposta, tot i que mereix tot el respecte, perquè és una ILP que ha estat... Doncs, eh, Eh, portada des de la societat cap al Parlament, i ja el, el propi eh, procediment ja mereix un respecte. Però és evident que hi ha qüestions que s'inclouen dentro d'aquest text que nosaltres no podem eh, compartir. I respecte al tema dels pressupostos, que és un, que és un tema, òbviament, que s'està parlant molt, molt aquests dies, nosaltres només podem dir que s'evidencia que no hi ha un govern de la Generalitat que tingui un, un projecte de govern per Catalunya. Hi ha dos models absolutament diferents, com som el d'Esquerra i el de Convergència, que a més a més depenen d'un altre model, que és el de les CUP. Per tant, a Catalunya portem molts mesos i molts anys amb un debat a sobre la taula de la independència i l'única cosa que hem tingut és inestabilitat política i econòmica, confrontació política i social i deixar en mans de les CUP el futur de Catalunya dia rere dia s'ha demostrat una cosa i és que com més aposta Convergència per la independència, més poder de decisió dona a la CUP i Esquerra pel futur de Catalunya. I amb això nosaltres no hi estem d'acord. A nosaltres ens agradaria un govern de la Generalitat fort, un govern de la Generalitat amb un projecte de govern seriós, moderat i realista, i evidentment nosaltres podrem participar des de l'oposició per donar suport a les iniciatives que es portin a terme, però el que tenim ara és tot el contrari. Disculpi. Uh, el tema dels pressupostos jo em referia a la llei, als pressupostos del Parlament que es debaten demà. Uh, que en, entenc fi, és que algunes vegades hi ha hagut posicionaments diferents justament perquè per la part del pressupost del síndic de greuges, del síndic de comptes, i no sé si, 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 si l'avalen com en general la mesa, jo diria que tots els grups, o la majoria de grups almenys l'han avalat. Això d'una banda i de l'altra uh, dels lleis d'educació m'ha comentat la de la ILP que entenc que vostès uh, és a dir s'ho a la tramitació uh, uh, ha parlat de diferències amb la ILP però no entenc si és un posicionament d'abstenció o, o, o donant suport a les a la totalitat de Junts pel Sí el PP i després sobre la, la llei de tancament de centres uh, que és de Catalunya sí que es pot no sé si si i donaran, donaran, suport a la tramitació o, o donaran suport a, les, a, a la totalitat de Junts Palsi? A veure, respecte a la primera pregunta, que no l'havia entès bé, sembla, pensava que es referia als pressupostos de la Generalitat, nosaltres sí donarem suport als pressupostos del Parlament. S'ha discutit a la mesa, jo crec que és un criteri unànim dels membres de la mesa de donar suport en aquests eh, pressupostos i per tant, el nostre vot serà afirmatiu en aquest cas. Eh, respecte a les lleis d'educació, de, eh, estem esperant també eh, en quins termes es produeix el debat de demà i quina és lorientació. Però nosaltres evidentment no donarem suport afirmatiu a la tramitació d'aquestes lleis hem acabat de veure quina és l'orientació també, perquè hem de respectar eh, la presentació que fa el grup proposant de la ILP. Volem acabar de sentir quina és la seva eh, presentació, quines són les seves prioritats, però evidentment ja veiem que el contingut del text té algunes qüestions que nosaltres no podem compartir. Estem absolutament a favor de que s'ha d'apostar per l'escola pública a Catalunya i que l'escola pública necessita i requereix el suport del pressupost i de l'acció de govern de la Generalitat. Però hi ha determinades qüestions que no podem compartir. Però volem respectar també la presentació que facin els que presenten la ILP i, i acabarem de decidir demà si el vot és abstenció o un vot a favor de l'esmena a la totalitat de Junts pel Sí i la CUP. És a dir, un vot en contra de la, de la tramitació. I la de Catalunya sí que es pot, que demana que no es tanquin els centres si no hi ha un acord amb els ajuntaments, la comunitat educativa, sí. i si no es pot incrementar, si no es demostra que no s'incrementa els ràtios per alumne. Nosaltres en aquest cas sí que donarem suport a que es pugui tramitar. És a dir, hi han coses que podem no compartir d'aquest text, però sí que ens sembla que és un tema que cal debatre al Parlament i que pot tenir una orientació que també està alineada amb el nostre posicionament. I per tant, eh, votaremos en contra de las menas a la totalidad. ¿Resmes, un talla en castellano? ¿Sí? Lo de Otegui, vale. Nosotros nos oponemos a que Otegui sea recibido en el Parlamento como si fuera un político más, como si obviáramos y olvidáramos que es una persona condenada por secuestro, condenada por integración en banda armada y una persona que nunca jamás ha condenado los asesinatos y los ataques terroristas de ETA, incluidos los que sufrimos en Cataluña, podemos recordar Hipercor, podemos recordar Vic y por tanto no estamos de acuerdo en que la presidenta de, del Parlament, que debe representar en principio a todos los grupos parlamentarios, a todos los catalanes, reciba a Otegi como si fuera un político más. Nos parece un insulto a las víctimas, un insulto a la democracia y estamos convencidos de que incluso muchos votantes de partidos que les van a recibir como Podemos, como Convergencia, etc., no están de acuerdo en que se haga esta vinculación entre el Parlamento y el señor Otec. Y por tanto, nos hemos opuesto firmemente y hemos presentado un escrito a la mesa oponiéndonos a que sea recibido como un político más. Nosotros estamos en contacto con las asociaciones de víctimas del terrorismo y haremos lo que nos digan las asociaciones de víctimas del terrorismo, que yo creo que deben ser las que decidan, las que tomen la iniciativa respecto a lo que se tiene que hacer. Nosotros queremos mostrar, como siempre hemos hecho, nuestro apoyo a las víctimas del terrorismo y a las asociaciones de las víctimas, especialmente en un momento como el que se ve, como el que se verá mañana en el Parlamento, porque es un momento que entiendo de mucho dolor de mucho dolor para las víctimas del terrorismo, ver cómo Otegui es recibido aquí como si fuera un político más, como si no hubiera estado condenado por su relación con ETA, como si no hubiera dejado de, de condenar los atentados. Y por tanto, estamos a la... A la en contacto con las víctimas y estamos a expensas de lo que nos digan las asociaciones de víctimas. Si ellos consideran oportuno hacer una reunión mañana en el Parlamento, nosotros evidentemente que asistiremos. Y, insisto, hablaremos directamente con las asociaciones de víctimas para ver si ellos quieren hacer esa reunión, la quieren hacer aquí a esa hora y si quieren que nosotros podamos asistir. Eh, insisto, nosotros no vamos a entrar en el debate de quién es el partido político que, que impulsa las reuniones. Nosotros queremos dar una muestra de apoyo a las asociaciones de víctimas del terrorismo, sobre todo en un día duro y triste como el que va a ser mañana, recibiendo a OTEGI en el Parlamento como si nada. Y por tanto, estamos a, a disposición de las asociaciones por si quieren reunirse con nosotros, si lo quieren hacer mañana aquí en el Parlamento o cuando ellos digan. Nos parece que en un momento tan delicado son ellos, las asociaciones, los que deben decidir. Si deciden hacer esta reunión mañana aquí en el Parlamento, deciden hacer otra cosa en otro momento en otro lugar. Sí, ya estamos. Bueno, pues gracias a todos, eh. Disculpad. Hasta ahora.